La primera feina de l'Andrea ja la va ser amb el Josep Abril, amb qui va treballar 2 anys. Paral·lelament va començar a dissenyar la seva primera línia amb el suport del FAT. Poc després la van acceptar la prestigiosa Royal Academy of Fine Arts of Fashion de Antwerp, on va ser-hi 5 anys. La veritat és que va ser una experiència bastant bona, molt bona, podríem dir, a nivell creatiu molt bona, molt dura a nivell personal, de la feina que porta tot, i perquè és una escola que t'exigeix moltíssim, que comencen, no sé, comencen 300, n'acaben, se graduen a vegades 10, a vegades 7, a vegades... Sí, però superbé. Després de Bèlgica va anar a treballar a Dublín amb John Rocha. Ara fa 2 anys va tornar a Barcelona i es va instal·lar en aquest espai del Poble Nou per crear la seva marca. Tot està com molt cuidat. La veritat és que fem produccions no molt grans i llavors doncs, tinc la capacitat de cada prenda doncs, cuidar-la, mirar-me-la, mirar que tot quedi bé i enviar-la a la botiga. A l'octubre l'Andrea va obrir una botiga a París amb els dissenyadors Josep Abril, Miriam Ponsa, Txell Mires i Cristina Corres. Ara s'estan plantejant obrir-ne una altra a Barcelona i el seu objectiu més immediat és tornar a desfilar al 080 Barcelona Fashion.